Pensem avui, a part de fer teoria, presentar-vos una miqueta alguna eina que pugui ser interessant. Llavors, recuperant, havíem passat en un primer lloc a seleccionar potser les més xules de les que jo us hem anat presentant, però després vam pensar que potser tenia més sentit presentar-vos alguna de nova. I llavors, la primera vegada que vaig parlar amb el francès sobre el curs, me'n recordo que jo li parlava dels tests autocorrectius de Google, i ella em deia, no, també hem de ficar cosetes de Moodle perquè fem servir Moodle a l'escola i també és important incloure-ho. Llavors, el que us vaig ensenyar ara és una possibilitat molt xula de Moodle que perquè està només veient a les últimes versions no és gaire coneguda. Són les activitats Axiom-P. Hi ha algú que les conegui, les activitats Axiom-P? No? Guai. Doncs mireu, ara sí que us vaig a compartir pantalla i us ho ensenyo de manera breu. Les activitats Axiom-P ens permeten fer activitats de totes aquestes coses. Veieu? Aquest és un recollit fet per un professor, Carles Fortet, i permeten fer activitats d'àudio, de targetes, de paraules, d'imatges, de lletres, per exemple aquí, encreuaments, memories, de preguntes, multiple choice, personality quiz, qüestionaris, negatiu, fals o verdader, vídeos interactius, tipus puzzle, virtual tour, ¿vale? O sigui, tot això ho té integrat Moodle amb una eina super senzilla d'utilitzar. De fet, ara farem alguna mostra. Què vull dir amb això? Que us he presentat eines gamificades, però potser aquesta gamificació de l'avaluació també la podeu fer dins del mateix model. I això té de bo que tot el que facin els vostres alumnes dintre del model d'aquestes activitats automàticament es crearà un registre que es ficarà a les qualificacions de l'alumnat. De manera que no haureu de traspassar cap informació. Llavors, molt bé. Si en voleu dir alguna cosa, digueu-m'ho per veu, sisplau, perquè al compartir la pantalla perdo de vista el xat. O si hi ha alguna duda o alguna, si quieres, dímelo, ¿vale? Que jo he perdido de vista, mira. I el que té de xulo, les activitats Axiom-P, és una mica difícil de pronunciar, és que les podem crear nosaltres o podem partir d'un banc que ja n'hi ha de creades, que és aquesta pàgina d'aquí, a l'axiom-p.org. ¿Vale? I aquí ens podem descarregar, buscant per paraules clau, activitats ja creades i descarregar-les i pujar-les al nostre model de manera super senzilla i és tot Creative Commons. ¿Vale? Llavors, us ensenyo, per exemple, com podria ser una d'aquestes activitats Axiom-P. ¿Vale? Aquest és un model on jo faig proves, és el model que tinc el model de la meva escola. ¿Vale? Vaig activar l'edició i simplement vaig aquí a qualsevol lloc, ¿vale? I vaig afegir una activitat i es diu contingut interactiu. ¿Vale? Afegir contingut interactiu. És possible que en algunes versions anteriors de models o diferents, en comptes de posar contingut interactiu, fiqui contingut interactiu Axiom-P o directament Axiom-P. No passa res, és el mateix. ¿Vale? I llavors aquí ens surten tota la tipologia d'activitats. Hi ha més de les que estan en aquell genial. Hi ha unes quantes, però n'hi ha més. Les més utilitzades, les noves, ordenades alfabèticament. ¿Vale? Anem a crear una, ara mateix anem a crear una de filling de gaps. ¿Vale? Doncs simplement seleccionem aquí la que vulguem i ja està. Li posem un títol. He estudiat una miqueta i li fiquem un títol, aquest. Coneixes Mollerussa. ¿Vale? I aquí fiquem la descripció de la tasca. Molt bé. Que fica, per defecte, introduiu les paraules que falten. ¿Vale? Molt bé. I fixeu-vos, aquí el que hem de fer és introduir el text i aquesta és una activitat on els alumnes han d'escriure les paraules que falten. Per exemple, jo diré el riu més important de Mollerussa és el... Ajudeu-me, quin és?
O capaç, si prop de Mollerussa, quin és? És el Segre, no? A veure si ficaré la pota, vale. Sí, gràcies. Sí. El Segre, vale. És alt, vale. I fixeu-vos, simplement el que faig aquí és ficar entre els tarits allò que vull que no s'hi aparegui als alumnes i que han de ficar la resposta. Molt bé. Actualment, Mollerussa té... Això ho he hagut de buscar a la Wikipedia, eh? Té 14.000 habitants. 14.000 habitants. I una altra... Voleu dir-me vosaltres una o...? Una altra tercera frase sobre Mollerussa. La capital de... Vale. De... I quina resposta hauríem de ficar? La d'Urgell. No. Vale, aquí podem tenir problemes, eh? I això... Per què? Per com s'escriu. Vale? Vale? L'Alt Urgell, vale. No, Pla d'Urgell. Ai, veus? Perdó. Vale. Aquí podem tenir problemes ortogràfics, vale? I ara veiem com els solucionem. Vale? Aquí hi ha de rang. Què vol dir aquí? Que podem dir, si l'alumne treu d'un 0 un 20%, que li surti, has d'estudiar més. Si treu d'un 20 al 40, és necessari més temps de dedicació. Vale? Que depèn la puntuació que tregui, li surti una afirmació o una altra. Vale. Opcions de comportament. Vale? Veus que et deia, podem tenir problemes si volem que els alumnes ho escriguin correctament, doncs deixem així. Si els volem posar més fàcil i que no passi res, si alguna vegada no posi es deixin alguna mayúscula, la fiquem aquí. I hi ha un espai aquí, a més, on diu que, si voleu, podeu acceptar errors ortogràfics menors. Vale? Que en aquest cas ho deixaré desactivats. I llavors, bueno, i això és el de sempre del model. Deixem el camp... Els canvis i tornem al curs. Vale. I ho tenim aquí. Coneixes Mollerussa? Vale. Aquest tipus d'activitats podríem fer. Mira, veieu que no me l'ha acceptat? Sabeu per què no me l'ha acceptat, això? Ho veieu, oi? Una comilla. He ficat una comilla en comptes d'un asterisc. Per això és important repassar-ho. Es muy importante siempre ir a la vista del alumno, cómo lo va a ver el alumno. Sí, exacto. Es muy importante. ¿Sabeu en el Moodle? ¿Sabeu com anar hoy a visualitzar com alumne? En el Moodle? ¿Algú no sap? Si no sabeu, diu-me que no, perquè us ho ensenyo. Vale, us ho ensenyo en un moment, que no em costa res. Espera. Mireu, és tan fàcil com anar aquí, vale? A la foto de perfil, i això és igual a totes les versions del model. I fiqueu canviar rol a alumne. Vale? I ara veureu com veu el vostre curs un alumne. Llavors, anem a veure aquesta de Coneixes Mollerussa, i ara vaig a fer-la com si fos un alumne. Vale? El riu més important de Mollerussa, perdoneu que m'he deixat l'accent. Ara se'l sé. Vale. Actualment Mollerussa té 14.000 habitants. I ara me'n vaig a activitar aquí. I què fico? Fico el Penedès, vale? A veure què passa. Vale. Veu? Veieu? 2 de 3. Mostra la solució. La solució és aquesta, vale? Però posar això d'aquí, aquesta puntuació, ja queda automàticament a les qualificacions de l'alumne, ja ho teniu. I podeu decidir quantes vegades l'alumne pot fer aquesta activitat. El que també és molt xulo és que vosaltres podeu decidir si una activitat en Moodle li poseu als alumnes perquè la facin individualment, o també podeu fer-la com si fessi un Kahoot, un Sòcrates, un Quizzes, un Quizlet, que seria projectant-la a la pissarra. Vale? Un altre exemple d'activitat molt senzilleta. Vale?
per exemple, he fet una en un momentet de refranys populars, no? I l'he fet... Ai, que s'ha quedat... L'he fet abans, s'ha quedat... Perdoneu. Exactament igual. Fiques el text, fiques asterisc i llavors és drag and drop, no? Fiques aquí les frases que vols i aquí les paraules, no? Endreça les paraules desordenades. Ajudeu-me. Al maig, cada dia un... Raig. Gràcies. Un raig. Al mal temps, bona? Cara. Cel rugent, pluja o? Vent. I estar i vol ploure i l'assa no es vol? Moure. Molt bé. Vale. Doncs anem a veure si ho hem fet bé. Vale. Hem obtingut 4 punts de 4. D'acord? I ara us he ensenyat unes activitats que són molt petites i us poden interessar o no, però us vaig ensenyar unes altres ja creades, per si us ve de gust. Per exemple, us recordeu que aquestes activitats no les he seleccionat jo, he aprofitat una professora que es diu Teresa Jiménez, que havia fet una selecció d'activitats interessants per ensenyar-vos-la. Per exemple, us en recordeu de Let's Puzzle, oi? Ja que diu et puzzle, ja que li diu et puzzle. És el mateix. Doncs amb el Moodle podem fer també activitats d'aquest tipus, que és un vídeo i en un moment donat del vídeo us fa unes preguntes sobre el contingut. Mira, aquí està parlant dels ingredients de com fer un smoothie i de sobte diu pregunta. Perdoneu, no vaig ensenyar perquè l'he fet, no? Però ficava un ingredient essencial d'un smoothie és la llet, la fruita o el sucre. Vale? És a dir, us permet el Moodle, a través de l'activitat 5, si seleccioneu vídeos interactius, fer una activitat tipus Moodle, és a dir, agafar un vídeo que ja estigui creat a YouTube on sigui, penjar-lo aquí i que en moments puntuals del vídeo que vosaltres marqueu, que serien aquestes rodonetes d'aquí, se'ls faci als alumnes una sèrie de preguntes i llavors quedaria un registre amb la seva resposta. Tipus d'activitat, o sigui, tipus endevinalla. No? De targetes. Surt una imatge, surt una pista i aquí hem de dir quina seria la resposta. Per exemple, això és una lima, no? I en anglès, si no ho dic malament, seria lime. Correcte. Això pot ser per repassar continguts, per idiomes, pel que vulgueu. Per exemple, aquest seria cherry, strawberry, i seria tan senzill com l'edició que us he ensenyat abans. Vale. Ja em podeu dir, vale, però això és una mica rotllo perquè les activitats queden com així una mica desengelades. Una activitat curta per allà, una altra activitat curta per aquí. També podem fer un altre tipus d'activitat, com per exemple el llibre interactiu o les presentacions interactives, on dintre del mateix espai, dintre del mateix contingut, hi hagi una sèrie de materials i podem crear moltes activitats interactives del mateix, de diferents tipus. Per exemple, si fem un llibre interactiu, tenim la informació... Digue'm. La persona intentant entrar en la sessió, eres tu qui tens que admitir-la. Gràcies, perdona. No. Vaig molt ràpid o m'esteu seguint? Vale. Doncs mireu, també hi ha, per exemple, el llibre interactiu, que aquí fiqueu els continguts que voleu i dintre del mateix llibre podeu fer les preguntes, és a dir, totes aquelles preguntes de múltiple choice, drag and drop, o omplir forats, o crosswords, o tot el que vulgueu, o selecció d'imatges, les tindríem dintre del mateix llibre interactiu, amb el qual podem fer una presentació sobre els planetes, els invertebrats, el que vulguéssim, ficar vídeo i tot el que ens vingui de gust, i fer, veieu, les activitats de diferents tipus dintre del mateix llibre interactiu. De manera que es crearia un registre. Mira, aquí hi ha una de drag and drop. Dintre del mateix registre, i aquí hi ha de multiple choice. Tot aquí dintre. Vale? I també es poden crear, a més de llibres interactius, es poden crear presentacions interactives, que és una mica la mateixa. En comptes de tenir un estil pàgina web,
seria estil presentació, no? Estil PowerPoint clàssic, però dintre tindríem inserides les activitats. Poden ser multimèdia, amb so, amb vídeo, amb el que vulgueu, i les respostes, el mateix, podem omplir forats, podem arrossegar, podem seleccionar, combinaria informació, podem ficar vídeos d'aquells que es paren i ens fan preguntes, i tot això, al final, quedaria recollit en una puntuació de l'alumnat i cada alumne tindria el seu propi registre i tot això quedaria per vosaltres disponible a les qualificacions de Moodle sense necessitat de corregir res. La nota passaria automàticament a l'espai de l'alumne. I això era que... Això és el que jo us volia explicar de l'accent. Ah, tu, les preguntes.